Vostè és un poca vergonya, un imbècil, inútil, carallot, gamarús, tita fluixa, desvirgagallines, bandarra, pallús, galifardeu, bufagaites, tros d'aquòniam, bardaix, fill de meuca, bagassa, perjaula, barbamec, nyicris, esquifit, escanyolit, estaquirot, mitja merda, menja mocs, torracollons, cap de carbassa, cap de penis, sòmines, ondrapa cagarros, xarrupa escrots, xarrupa figues, burro, ruc, estúpid, bord, barrut, malparit, figa flor, tòtil, talòs, menja merda, cul d'olla i merda seca.